Hola, súpers! Benvinguts a un nou acudit! Llampec! Em toca a mi. Tu? Però si tu no tens gràcia explicant acudits. Diu... quina hora és? I diu, les 12. I diu, ui, que tard! I li contesta, doncs per què no m'ho preguntaves abans? Dolent! Xopiro! Cap a... Allà! De què rius si no té gràcia? De coses meves! I vosaltres, supers, tampoc entenc de què rieu!